que fa 30 anys o potser més ja alertàvem sobre aquesta emergència climàtica, de la qual avui pràcticament ningú no en dubta, sovint se'ns considerava poc més que quatre peluts, no? 4 hippies que s'oposaven al progrés. No dic que fos per als membres que ara estan avui asseguts aquí, però sí per alguns dels espais polítics que es representen aquí. Aquest mateix atribut de menyspreu el vam viure en pròpia pell quan ens oposàvem a principis del 2000 al tren d'alta velocitat, que cada cop està més qüestionat per l'imaginari col·lectiu, o a la construcció de ports esportius a la nostra costa, pels quals avui en dia molts municipis s'estiren els cabells veient que desapareixen cada hivern les seves platges. Ens agradaria que aquest reconeixement de l'emergència climàtica servís també per modificar la forma en què es llegeixen aquests tipus d'alertes i que aquestes veus que fa 30 anys que ja alertaven sobre el canvi climàtic no siguin considerades avui paranoiques per alertar, per exemple, sobre la gravetat de la degradació del món.